La hipodragona del grup del Drac de Terrassa ja té nom. IPA ha estat el nom escollit pels votants per una figura estrenada el passat 8 de març en el marc del Dia Internacional de la Dona. La plaça Vella ha estat l'escenari escollit per batejar aquesta figura, que ja ha estat durant aquests mesos pels carrers de la ciutat, amb els balls i cercaviles organitzats per la colla del Drac de Terrassa. Abans d'anunciar el nom, s'ha llegit el conte de la hipodragona, s'han presentat les altres figures, s'ha ballat a plaça i s'ha agraït l'assistència de l'alcalde Jordi Ballart i el constructor de la hipodragona, Toni Mujal. La veritat és que estem supercontents, hi ha moltíssima gent, teníem por que ens plogués, però el temps ha aguantat. Hem volgut representar una mica la prehistòria amb el mamut i el dinosaure, que és, bueno, el sagrassaure, que són els nostres padrins, per donar aquesta commemoració amb el jaciment de Vallparadís. I res, estem superorgullosos de lo que hem aconseguit, superemocionats, i esperem pues, que puguem tornar a fer un altre esdeveniment així de gran. Un acte assenyalat per al grup del Drac de Terrassa i per la cultura popular catalana de la ciutat, en el que s'ha estat molt pendent del cel, ja que les previsions meteorològiques no eren favorables. Tot i així, la festa del bateig s'ha pogut celebrar amb normalitat en una edició de rècord amb 350 propostes de nom per a la votació.